Fem un parell de respiracions per arribar a l'exercici, deixant a banda el que estava fent prèviament o el que estava parlant. I començo a notar les parts del meu cos de manera ràpida, el meu cap, les meves espatlles, els meus braços, les mans, el meu pit. I a mesura que vaig repassant el cos, si noto alguna tensió, puc anar deixant anar l'esquena, les caderes, els òrgans interns, les cames i els peus. I després d'haver fet aquest repàs, puc fer una respiració profunda, deixant anar l'aire per la boca. I començaré a fer un patró de respiració de 4-4 o de 5-5, en el que inhalaré en 4 i exhalaré en 4, o inhalaré en 5 i exhalaré en 5, a un ritme que em sigui agradable. I mentre vaig adoptant aquesta cadència d'aquest compte, de 4-4 o de 5-5, a l'hora que respiro i compto, em deixo notar què tal estic. Observo quines sensacions hi ha al meu cos. Observo com està la meva energia. Si hi ha algun pensament, l'observo i observo quina manifestació física té en el meu cos. I en aquest observar puc observar que hi ha sensacions positives, que em fan sentir bé, agradables, i també pot ser que hi hagi sensacions que em treguin energia o que m'agradaria apartar. El que faig és observar-ho tot i amb aquest patró de 4-4 o de 5-5 acompanyo aquestes sensacions. Permeto que aquest patró de respiració m'ajudi a sostenir com estic, sostenir-me a mi mateix o a mi mateixa, estar amb mi. Si avui és un moment, si ara és un moment en el que les sensacions són agradables, m'ajuda a acompanyar-me, i si són inquietants o desagradables, acompanyo aquestes sensacions amb la respiració. Si estic assegut o asseguda fent aquest exercici, posaré atenció a tenir l'esquena recta, que el meu pit es pugui obrir i expandir bé a l'inhalar. I aquesta part la puc mantenir l'estona que necessiti i desitgi. Aquesta part d'atendre com estic. I a poc, quan vulgui, puc començar a observar quina emoció reconstituent, de benestar, agradable, està disponible per mi ara. Em deixo notar quina emoció està ara disponible per a mi. I la començo a respirar des de la zona del meu pit, del meu cor. I la començo a fer créixer mentre també mantinc aquest
patró de respiració 4-4-5-5. La idea és que no faci pauses entre inhalacions i exhalacions o entre exhalació i inhalació. I em permeto sentir en el meu pit com es va fent gran aquesta emoció agradable i disponible. I a poc la puc anar expandint per tot el meu cos, permetent i notant, imaginant com arriba a totes les parts del meu cos. Notant com va banyant les diferents parts del meu cos. Tots els teixits, òrgans, músculs, ossos, pell. Fins i tot ho puc expandir més enllà de la meva pell. I noto com el motor d'aquesta expansió surt del meu cor. El punt d'inici d'aquesta emoció que ara s'està fent gran en mi surt i s'expandeix gràcies a la força del meu cor i del batec del meu cor. Fins i tot em puc imaginar que s'expandeix cap al cel i cap a la terra. I torno a l'atenció del meu cor, a sentir aquesta emoció agradable, empoderadora, que em fa sentir sensacions agradables. Puc deixar el patró, respirar tranquil·lament, em puc donar les gràcies per aquest exercici. I em deixaré notar quina serà la millor manera per mi de tornar a la realitat de la sala o l'espai en el que estic, del moment del dia en el que estic, portant amb mi aquesta sensació renovada, aquesta estona d'haver-me sentit. Jo em deixo notar quina és la manera per tornar a trobar-me, per, en l'últim moment, poder tornar al meu cos, al moviment i a obrir els ulls.